Defensem l'accés universal de les dones al llarg de tota la seva vida a la salut, sempre rebent una bona informació i tenint en compte la diversitat i la realitat i sempre introduint aquesta perspectiva i visió dels drets sexuals i reproductius i de manera inclusiva. Per tant, les dones hem de tenir la nostra autonomia i sobirania a l'hora que el nostre cos sigui respectat. Tenim el dret a tenir fills o no, i també a la manera de que la volem escollir com i quan a tenir-los. Per tant, aquesta decisió ha de recaure únicament en la nostra presa de decisions i en nosaltres mateixes, de forma lliure i sense posar mai en risc les nostres vides. Per tant, sí que és cert i compartim, òbviament, que s'ha de facilitar les eines per a una bona informació i assessorament pel dret que tenim les dones a la interrupció del nostre embaràs i en les millors condicions en les que ho podem fer. I per això és necessària una educació sexual i reproductiva que ens apoderi a totes ja des de la infància. I també com a mètode de prevenció, facilitar i posar a disposició els mètodes anticonceptius, com ja des de fa forces anys ho està fent la Direcció General de Joventut en aquest cas. Per tant, com ja deia a l'inici, donarem suport a la totalitat de la proposta de resolució per garantir aquest bon assessorament que és necessari i aquesta informació sobre el nostre propi cos i que sempre defensarem l'avortament des de la llibertat i des de la defensa del propi cos de les dones i a no patir cap risc en la seva presa de decisions.